A partir de este momento te proponemos una experiencia refrescante. Un tiempo de radio único con voces diferentes. Una visión global desde un punto de vista local. Aquí comienza Asciestem. Se me va quemar el corazón. Se me va a reventar. Se me desafina el alma, se me aprieta aquí dentro, mátenme las ganas, quiero del amor desaprender. Pues ya se ha convertido en una costumbre que cada 7 días durante 60 minutos nos encontramos con un buen grupo de amigos para intentar acompañaros y en alguna forma distraeros o entreteneros lo mejor posible. Para ello recurrimos sobre todo a la variedad de temas y de colaboradores. Los tenemos para todos los gustos. Bienvenidos a una nueva edición, a un nuevo episodio de Asciestem. Bien, pues pasado ya la festividad, todos los santos, pasada la castañada, nos enfilamos, bueno, al puente de la Inmaculada, si pensamos en días festivos, y a las Navidades, porque ya sabéis que últimamente toda la parafernalia comercial, etcétera, y de programación de las televisiones, por ejemplo, navideña, se anticipa cada vez más. O sea que no me extrañaría que cuando veáis este programa, pues ya estéis disfrutando, entre comillas, o sufriendo de una avalancha de anuncios navideños, de programas navideños, de películas navideñas, etcétera, etcétera. Pero no os preocupéis porque pasa, ¿eh? Todos los años, por muy pesado que se haga, por muy largo que se haga, al final se acaba. Llegan los Reyes Magos y luego vuelve la normalidad. Pepe Labat, bienvenido. Hola. Una nave temporal, ¿eh? Luego hay que ser fidel al proyecto. Que es artefacte, que diríem, radio, radio, televisión, internet, fònic o el que sigue. I has de tindre present que he rebut suculentes ofertes econòmiques. De la competència? Sí. I contractes blindats, clàusules de rescisió que en riuten tu de l'ensufati. Bueno, pues que coste. Moltes gràcies per continuar a l'Asciestem i un plaer i un honor, no? I tant. Tu com portes això de les Nadales i tot això? Allò me canse. Hi ha una cosa que la veritat que me canse. No sé, és que jo és que penso que el Nadal és una festa que ho impregna massa de tot. Hi ha altres coses, per exemple, Setmana Santa, que si te vols allunyar una miqueteta, doncs quasi veus coses, però no tant. I Nadal és igual. Sents les Nadales quan vas a comprar pel carrer. Veus aquell Santa Claus... Ai, sí, les cançons pel carrer. De supermercat, en aquelles panxes que poc conseguides. Tot està pie de coses de Nadal. Massa. Bueno, no vamos a hacer lo que estamos criticando, que aún faltan unas semanas y ya estén parlant d'això. Bueno, Pep, ¿con qué te quieres estrenar esta tercera temporada en el programa? Pues, a ver, ya os sabes que yo he tenido poca ocasión de influencer, pero de acuerdo a la experiencia turística. Ya sabes que esta maleída sociedad de consumo nos ha convertido en homo, oma, dono, dona o done turísticos. No sapiens. No sapiens, sino turísticos. Y han de fer turisme, ho diu la sociedad de consumo. Yo digo que al menos
ho han de fer, però com a Déu mani. Escolta, te pareix bé que te fiquen com una sintonia? Ah, sí, i tant. Sí? Au, pues ficarem una musiqueta, uns segons. Sí, i... però tinc present que avui parlarem de cases. Molt bé. Mira, jo te faig la petició, perquè quan fem turisme també tenim aquella dèria d'embotir-nos a cases pues, dels altres. Escolta, tu déjame elegir i a ver si acierto. Molt bé. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases del món. Pep, què t'ha paregut la sintonia? Molt bé, perfecte. Sí. L'has esquivat al 100%. A més, m'encanta molt. M'encanta molt la bé, cançó. El Jaume Sisa. I tant. Pues, au, la càmera, el micro, tot pa tu. Molt bé. I, a veure, no mos ha d'estranyar que avui parlem una mica, que hagi triat el tema de les cases, perquè quan m'hi poso a dir, a veure, què fem quan anem de turista? Acorda que vam parlar de muntanyes, vam parlar hasta de prostíbuls, vam parlar dels souvenirs... De tumbes. Cases, exacte, de puestos així mortuoris, no? Ara que ja hem deixat atrás lo del, com diu un amic meu, l'Owen, fa lo Halloween, eso. I el dia de Toixans i tot això. I vaig pensar, també anem a veure cases dels altres. I llavors vaig recórrer a lo que seria lo nostre, les nostres dites populars i vaig trobar que la paraula casa és una paraula que apareix moltíssim. Mira, llegiré alguna dita de les que vaig apuntar. Que algunes divertides, no les he apuntat totes. Diu, tots som de casa menys la nora. N'hi ha una, això és diafraga. O no li caurà la casa al damunt, aquells que són molt rondinyes, és a dir, los que fan turisme. Tirar la casa per la finestra, és un clàssic. O, per exemple, començar la casa per la teulada. O tindre la casa en un quartel, que diu que tens la casa molt desordenada. O canviar de casa a Sant Pere, que quan trona. Uh-huh. Que jo havia sentit allò de dir ja s'enfada Sant Pere, però canviar de casa no me la sabia. També portar la casa al coll com un caragol, o s'ajuntar el millor de cada casa, com el programa nostre, o este m'encanta, vindre d'una casa rica i de collons pobres. Vol dir, és quan un aparenta una cosa que no és. Molt bé. Aixina que no sé, si vols anem al gra, i el primer que he fet és seleccionar una casa i sempre m'agrada molt veure que, o sigui, remontamos a segles passats, a l'antiguitat, i començarem per una casa rica, però rica, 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 no com a les d'ara. Seria la casa d'una de les persones més riques del món per a la seva època. És el que s'ha conegut com a la Domus Aurea de Nerón, de l'emperador Nerón, de l'emperador romà. El nom, Domus Aurea, Emilio, Domus casa. Significa casa, i Aurea, dorada, no? D'or. Aleshores, imagina't si ja es diu aixina. La veritat que és una cosa que normalment els turistes quan van a Roma no solen visitar. Van als monuments més espectaculars i, bueno, de fet... Jo et diré una cosa, la Domus Aurea avui no és un monument, és una zona arqueològica. I, per tant, si la vols visitar, has d'acudir a unes hores molt concretes, que no siguin horaris laborals, perquè allí se fan excavacions, i després, per fer la visita, te fan lluir un casc aixina de corral que quedes de lo més sexy. Vamos. I, clar, aquesta casa passa per desapercebuda completament, sobretot per dos motius. Primer, perquè la tenim just al costat del Coliseu de Roma, ja ho saps. I segon, perquè se va enrunar. I se va enrunar per ordre d'un altre emperador, de l'emperador, de originari de la península ibèrica, que era Traià o, bueno, Trajano, el que es diu Trajano. I popularment se pensava que s'havia intentat esborrar el record de Neró per aquelles
dèries que se suposa piròmanes que va tindre sobre Roma. I per tot això ja saps que un emperador que ha tingut una imatge, o Hollywood li ha donat una imatge molt negativa, una persona despiadada, caprichosa, inclús un toc efeminat, d'una època, ja direm, les pel·lícules són velles, desafortunades, que es fa bastant de conya inclús d'algunes orientacions sexuals ja de manera premeditada, o sigui, com a de mala lleit. Però la veritat és que es pensa que tota aquesta casa se va tapar com a, per amagar les restes d'un gran incendi que va haver-hi. I al Renaixement se va descobrir. I així van fer un forat, estaven tapats, i així en rotllo espeologia van baixar. I allí es van trobar una meravella. Una quantitat de pintures murals, de fet, segurament hi hauria moltes immorals, ara dic, i molts artistes del Renaixement, inclús Rafael, va baixar a veure-ho, i allí se van inspirar. Era una cosa realment meravellosa. Fins i tot diuen que el mateix Nerón, hi ha cròniques, que el dia de l'estrena de la casa, el dia que es va mudar, va dir: ara, per fi, diu, puc començar a viure com un home. Jo la veritat que hagués hagut de dir com un déu. Perquè què podem veure a la Domus Aurea? Ara es veu tota l'estructura del palau, totes les sales i els elements arquitectònics, se pot veure tot el que seria els frescos, alguns mosaics, tota la part del marbre i les pedres precioses, òbviament, les van treure. A veure, s'havia d'enrunar, però tampoc eren tontos, per reaprofitar, i també un nimfeu. Nimfeu era recrear l'espai on les nimfes es banyaven. O sigui, tu posar-hi, imagina-se la cosa de l'habitació aquesta i vamos, ho deixo així, no? Fixa't que era un complexe de 50 hectàrees. Déu-n'hi-do. De 50. Jo el recomano, perquè ningú va veure'l. I ara, la veritat, s'han vengut a dalt i te posen unes ulleres de realitat virtual i tu vas mirant el que seria, vas passejant per dins de lo que seria la casa i vas veient com era l'antiguitat. Hi ha una recreació. I a més, l'entrada pues, finança, de certa manera, la continuïtat d'aquella excavació. La recomano totalment. Molt bé. Oh, benvinguts, passeu, que les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases del món. Pep, i la última, perquè el temps ja nos agobia una mica. Molt bé, l'última que he triat és la casa Batlló de l'arquitecte modernista Gaudí. Per trencar una mica el to snob, perquè les altres s'han de viatjar a altres països. Per esta la tenim a dues hores, la tenim al Passeig de Gràcia de Barcelona. Esta casa li va encarregar l'empresari tèxtil Josep Batlló, que era un membre de la burgesia catalana, a l'Antoni Gaudí. Uh-huh. La casa ja estava feta, el que va fer Gaudí va ser una rehabilitació així integral i una intervenció integral a la casa. La burgesia catalana se va instal·lar a aquesta zona del Passeig de Gràcia. Has de mirar que va ser quan l'Eixample de Barcelona s'anava construint. No sé si va posar de moda aquella zona i molts arquitectes modernistes van fer les cases. Què té d'extraordinari? Pues, tècnicament no hauríem de dir gaire cosa perquè ja tots coneixem la genialitat de Gaudí, però hi ha coses molt curioses com a sistemes de ventilació que fa córrer l'aire perquè se ventile d'una manera bastant especial. Allí t'ho expliquen. Però allò que m'ha cridat molt l'atenció és que és tota una experiència immersiva que tens quan la visites dins. És francament com a viatjar a una altra dimensió. Està tota la casa per dins inspirada en un ambient marí, com un enigma submarí. Tot està de colors blaus,
que recorden el mar, de l'ocre de les roques, i hi ha hagut algun autor que ha dit que està inspirat directament a la novel·la 20.000 llegües de viatge submarí de Jules Verne. L'escala principal és com una cova submarina, després el que seria el menjador, la sala d'estar, seria la sala més noble, pareix com una peixera, i el que dic jo, hi ha un efecte gourmet, que dic jo, però de 4 estrelles Michelin, que un vidre que li fa un efecte, està fet d'una manera que tu vas passant la vista i és com si estiguessis submergit avall de l'aigua. Uh-huh. Era una cosa extraordinària. Totes les formes són curves, totes tenen aquest toc inspirat en la naturalesa, sobretot en animals. Després ja veus, la façana és extraordinària, molta gent pensa també, hi ha una altra versió que pot ser la imatge, no pot fer referència a el que seria el drac de Sant Jordi. Però la veritat és que és una cosa extraordinària. I a més, jo penso que val la pena que compreu una entrada, que també és com la Domus Aurea, que és l'entrada daurada, que t'ho estireu una mica més que el porter del Getafe, i perquè l'entrada aquesta te dona dret a una cosa meravellosa, que és a la terrassa de dalt un concert de jazz. Imagineu, una nit d'estiu, te posen dues copetes de cava i tu escoltes el jazz. I recomano una cosa que no vaig fer, que no se m'ha ocorrit, per al costat està la xocolateria, l'Institut Ametller, la xocolateria Ametller, tu us compreu unes caixetes de xocolata i la veritat, amb el cava, jazz, nit d'estiu, casa van jo, veus, què voleu més? Fantàstic. Ja veus, Emilio, paradoxalment, visitant cases al mateix temps, amb ses rondinyes i casolans. Tot una paradoxa, però és així. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, hemos vuelto ya al decorado de invierno, a la mesa, a la mesa camilla, que tanto le gusta a alguno de nuestros espectadores, sobre todo por esta pieza realizada por la sogra. Sí, a lo mejor es una imagen del carácter artesanal del artefacto que es Astistem. Tornarem. A ver. Passeu, ara ja no falta ningú. O potser sí, ja me n'adono que tan sols i faltes tu. També pots venir si vols, esperem que el lloc per tots, el temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol. Astí estem.